Aprofitant el 35 aniversari del naixement de l'Associació d'Amics de la Moixeranga, s'ha inaugurat una exposició de la Moixeranga al Museu de la Festa. Durant estos dies, aprofitant la trobada de moixerangues, la Moixeranga d'Algemesí ha organitzat en el Museu de la Festa una exposició que recull totes les activitats realitzades durant el 2008, quan van commemorar el 35 aniversari de la fundació de l'Associació d'Amics de la Moixeranga, que ha garantit la supervivència del grup. Sí, bueno, la Moixeranga ha estat a nivell internacional, a nivell nacional ja molt coneguda en tota Catalunya, en tota la comunitat i en molts llocs de tota Espanya, perquè ja està diversos anys en Fitur, ha estat en el Museu de l'Ermitatge, en Sant Petersburgo, hem estat mostres en diferents altres nacions, la coneixen en França, la coneixen en tots els llocs. I de veres és que l'ambaixador de les nostres festes i de les festes de la Mare de Déu és el ball de la Moixeranga. La Mare de Déu tingué uns anys de declive la festa i en aquest any 73 la vespre es quedà per eixir la Moixeranga i va ser quan una sèrie d'antics alumnes dels maristes, un hermano que estava a Algemesí molts anys, l'hermano Agustín, junta amb Tomàs, pues reclutaren una quantitat de gent, entre ells me reclutaren a mi, que tenia 17 anys en aquella època. La declaració de les festes de la Mare de Déu de la Salut com una de les 7 meravelles valencianes al 2008, la vestimenta del mànec en pis de moixeranguer el 7 de setembre i la participació de la Moixeranga d'Algemesí com a colla convidada en el concurs de Tarragona han estat alguns dels esdeveniments que han marcat aquest aniversari. S'organitza a raïs de l'any passat, que va ser un any molt important per la Moixeranga, perquè ja sabeu doncs, que vam estar en Brussel·les, vam estar a Tarragona en la presentació del concurs de Castells i farem en 100%, en la marató 100% de Canal 9 i en altres llocs que per ahir estan reflexats també en altres pobles. Llavors nosaltres diguem, tenim molt de material, doncs què anem a fer? Anem a fer una exposició, ja per lo menos que la gent s'entere, ja que així tenen els mitjans de comunicació i tot, però si no ho traus a la vista doncs no s'enteren de moltes coses. I la idea va així, pues, Salvador Montiel, que és el que portem moto sempre de càmera, i Javi Medes, pues, anem a preparar el material. I si la idea era pues, traure així, la majoria de fotos que hi ha, no n'hi haurà alguna que no sigui l'any passat, són totes de l'any passat. I vol dir que són fotos de totes les eixides que han fet durant l'any. I els 10 BDs i el que hi ha per ahir també, són eixides de l'any passat. I això ha sigut més que tot pues, que el poble veja el que la Moixeranga i la Mare de Déu representa per a nivell de HMSI. La Moixeranga d'Algemesí està formada per més de 400 algemesinencs que acompanyen a la patrona en les tres processons que realitzen en el seu honor durant cada 7 i 8 de setembre a la ciutat. Però, a més, el grup de moixeranguers també acudeix als actes fora de la ciutat als que són convidats, com al concurs de castellers de Tarragona, al que acudiren com a un grup invitat l'any passat. Nosaltres som 400 i pico ja som afiliats. El que passa és que en actiu en serem pues, 250 i per ahir, perquè molta gent està encara en la Moixeranga perquè va ser dels que eixiren a primera l'any 73 quan se va iniciar, però han continuat pagant la cota, continuen com a moixeranguers però no estan en actiu. Però en serem 250 en actiu el dia de la Mare de Déu i durant l'any pues, podem ser 100, 120, depèn de l'eixida que fem, pues, perquè és més complicat eixir fora del poble, però això, som, pagar 250 el dia de la Mare de Déu som. L'exposició que està situada al Museu de la Festa ha sigut possible gràcies al gran arxiu documentatiu amb el que compta l'Associació d'Amics de la Moixeranga d'Algemesí.